el regidor ara de Cultura, Hugo, i la regidora d'Infància. Hola, Joan, bon dia. Torell. Hola, també. Hola, un ple. I el Montero. al servei de la ciutat i dels seus habitants. Ho faig amb motiu del dia de la biblioteca. La moció n'és aquí. Llavors, aquí en aquesta zona d'aquí tenim el govern, viatges, etc. I aquí tenim preferim la d'imaginació. Jordi Permanyer ha fet amb aquesta generositat que el caracteritza i amb la generositat m'ha servit un altre donar més enllà del que us competeix. Compartiu les vostres cançons, llegeix, també ho fa, però també es relaciona Tantes vegades em repeteix el president Esteve quan em diu: Mireia, visitar totes les biblioteques que em resten, que encara farà que per sempre, quan parlem de gestió de biblioteques, en Jordi Permanyer sigui una referència. I ara, sigueu benvinguts. Biblioteques de tota la província de Barcelona. Benvinguts a Sant Adrià i benvinguts al barri de la Mina i a aquesta biblioteca que es diu la Font de la Mina. Dins el pla hem estat a temps de fer tots els equipaments i dins d'aquest equipament aquesta biblioteca, que és la segona biblioteca de Sant Adrià. La primera
està a l'altre marge de tampoc els ciutadans especulen tant per fer una biblioteca. L'altra biblioteca també amb el barri i sobretot una projecció i una planificació a mig termini, perquè hi hagi un trànsit d'estudiants i de canviar, intentar canviar els visitants de les biblioteques de Sant Adrià per llegir doncs augmenti. Però bé, aquí una cosa que és el capítol obert. Si us hi fixeu quan sortiu, quan fem el pica-pica o el que es faci. Persones que s'estimen allò que fan. És la tercera vegada a un acte com aquest, de començament de curs, observar sempre que anem a una biblioteca, avui mateix. Una altra de les característiques és de que les biblioteques no són uns ens abstractes, sinó que estan sempre al servei del poble que serveixen. I 40.000 activitats culturals i educatives de la lectura dels llibres, del préstec dels llibres, anar a buscar la gent a cada poble, com a reconeixement de la gent que hi treballeu, però sobretot els que d'alguna manera hi han dedicat la vida, provar que d'alguna manera busquen sempre la manera de poder estar, de continuar estant. Per tant, enhorabona a tots plegats, enhorabona a l'alcalde i molt content de poder participar en aquest acte. Moltes gràcies.